Bon dia, molt bon dia. La fotografia, començar el dia, ha estat una fotografia molt maca. Ha estat també molt agradable veure que els infants, els nens i nenes de l'escolania, han pogut gaudir una bona estona de la neu i han jugat un poc abans de començar les seves tasques escolars. Però ara mateix fa una hora que estem sense energia elèctrica i això evidentment és perillós perquè passar un cap vespre o una nit sense energia elèctrica suposa sense aigua calenta, suposa estar sense calefacció i això és perillós. Esperam que els de la companyia elèctrica s'esmanin i se romanguin i mos tornin donar aviat aquesta energia elèctrica que mos deixa bastant així, diríem, el vaivé del temps i en aquest cas del fred intens que, perquè pareix que n'ha de tornar a fer aquesta nit. Entenem que és un problema de subministre. Teniu qualque generador per substituir aquest problema? Tenim un generador però que pot abastir just una part del santuari i no tot. Aleshores, el problema és greu. Ja bé, confiem que de la companyia elèctrica aleshores puguin solventar aquest problema que apareix que no només d'aquí del santuari, sinó de quasi bé tot el terme d'Escorca. Senyor Vallespí, ara mateix quanta de gent hi ha prevista que pugui dormir avui vespre al santuari, a part dels escolans? I s'estatgeria en aquest temps hi salva poca gent, no és vera? Hi ha Sí. molt poca ocupació i havien de pujar gent per lo de la neu que havien encomanat cel·les, però ahir cap vespre aquestes persones ja no pogueren pujar perquè la carretera estava tallada. Aleshores, ara nosaltres estem mirant de veure si podem arribar a un acord amb la Guàrdia Civil i amb l'Ajuntament, perquè si no tenim electricitat per baixar els infants, si és que les màquines poden llevar la neu abans que es faci fosc. Clar, efectivament. Senyor Vallespí, estirem pendents de quina és la situació que viviu en aquests moments dins del Santuari de Lluc. Mirarem de comprovar com està la qüestió del subministrament d'electricitat i ho comunicarem al llarg dels pròxims minuts en aquest informatiu. Moltíssimes gràcies per haver atès la nostra telefonada. Moltes gràcies a vosaltres i bon dia.